en aquest vídeo vos mostrarem a fer el bot de jota en parella. Recordem com es fa el bot. Començam cruzant el peu dret i anant cap a l'esquerra. 1, 2, 3, bot. 1, 2, 3, bot. 1, 2, 3, bot. I en braços. 1, 2, 3, bot. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Molt bé. Se pot ballar normalment en rotllo, ho fem cap en el centre i en la dreta i a l'esquerra. En aquest cas vos mostrarem com es balla en parella. La demanaré ajuda a la Mireia i així podreu veure com queda. Hola. Molt bé. Ella està enfront i el que farem serà, en el primer bot, mos atracarem. Val? I ara començarem. 1, 2, 3. Quan tenim el bot aquí, hem d'anar cap a la dreta, cadasqual la seva dreta. I seguim fent el bot. 1, 2, 3, bot. I ara ens tornarem a veure cara a cara en el centre. 1, 2, 3, bot. I ara jo me'n vaig cap allà i ella cap allà de sa. 1, 2, 3, bot. 1, 2, 3, bot. 1, 2, 3, bot. 1, 2, 3, bot. I els braços, igual. 1, 2, 3, bot. 1, 2, 3, bot. 1, 2, 3, bot. I 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Così parlando amoroso, dos que en su vida se entregan. Così parlando amoroso, yo más que vida que todos. Vida las caballeras, vida las caballeras, dos que en su vida se entregan. I aquí ja faríem vist. Molt bé, doncs per aquest vídeo és tot. Ens veiem a les ballades. Adeu! Adeu. Si vos ha agradat aquest vídeo, recordeu pitjar el botó de m'agrada i subscriviu-vos al canal i tocau la campaneta si encara no hi esteu. Així rebreu les notificacions de nous vídeos.